d'aquesta imatge, d'aquesta gent que s'ha plegat ara mateix davant de la seu de la Conselleria d'Economia? Doncs que avui tenim a Catalunya moltes imatges, algunes que són més visibles i d'altres que no són tant. Avui hi ha molta gent a Catalunya que ha sortit al carrer legítimament i també molta gent que està a casa seva o que està treballant i que està seguint amb molta preocupació tota la situació que tenim a sobre la taula, no? I que s'està preguntant si realment doncs, això és bo per Catalunya i si havíem d'arribar fins a aquest punt. I per tant crec que tots els catalans, els que hagin sortit avui al carrer o els que s'estiguin a casa o treballant i vegin amb preocupació tot el que està passant, doncs són tan catalans i mereixen tant respecte com la resta. Però aquest és un estat d'excepció de facto, és una intervenció de les finances de la Generalitat de facto, com ha dit el president Puigdemont, que afecta tots els catalans, els que estan ara davant de la conselleria i els que, com diu vostè, s'han quedat a casa. Bueno, és que el que està fent el govern de la Generalitat afecta a tots els catalans, efectivament. Quan es gasten els diners públics de tots els catalans en una cosa que és il·legal, ens afecta a tots. Quan s'estan agafant les dades personals dels catalans, les nostres adreces, els nostres DNIs, de manera absolutament il·legal, i no se sap ni tan sols qui els ha tingut, qui els té, qui els ha custodiat, doncs també ens està afectant a tots. Jo, parlant d'excepció, el que sí que és un estat d'excepció, un estat d'excepció és el que està passant al Parlament de Catalunya. Jo avui estic al Parlament, avui hi havia ple al Parlament, però els senyors de Junts pel Sí i la CUP van voler tancar el Parlament i no van voler fer cap debat de cap altra cosa que no sigui el monotema fins que ells decideixin, no? Suposo que després de l'1 d'octubre. Per tant, els que han tancat el Parlament, els que han passat per sobre dels lletres del Parlament, del reglament, dels drets de l'oposició, que representem més vots que els dos grups que donen suport al govern, doncs també jo crec que és excepcional, no?, si fem servir aquesta mateixa expressió. Creu que aquesta és una reacció proporcionada? Jo respecto a la gent que vulgui sortir al carrer i insisteixo també a tota la gent. Perdó? Govern espanyol. Em referia a la reacció del govern espanyol, en aquest cas també la reacció de la justícia. Veu que és proporcionada, com deia el mateix Mariano Rajoy? Bueno, que jo sàpiga, les detencions d'avui doncs estan impulsades per un jutge del jutjat número 13, no? Si no tinc mal entès, i per tant el que faci la justícia nosaltres ho respectem. Jo l'única cosa que vull dir és que el president de la Generalitat i el seu govern sabia perfectament que si feien el que estaven fent, això passaria. I, de fet, portem moltes setmanes que el govern ja està dient que s'ha de sortir al carrer i que s'ha de tomar la calle, no? I segons paraules expresses d'algun dels consellers. Jo crec que això ja se sabia. En democràcia, qualsevol persona, qualsevol ciutadà que fa servir diner públic per una cosa que és il·legal o que crida a assenyalar la gent que no pensa com el govern, sap que això tindrà conseqüències, i en un estat democràtic, òbviament, davant un govern que diu que declararà la independència el dia 3 d'octubre després d'un referèndum il·legal, doncs crec que en qualsevol altre país del nostre entorn i els jutges farien la seva feina. I també vull des d'aquí donar suport a tots els funcionaris, als jutges, als Mossos d'Esquadra, a la policia, que avui està complint amb el seu deure i que, bueno, que suposo que no estarà fent en condicions gens fàcils avui, no? Ciutadans s'ha quedat sol avui al Congrés dels Diputats. Els socialistes no han donat suport a les mesures que està adoptant el govern de Mariano Rajoy. Bueno, sol no crec, en tot cas, amb els vots també del partit que governa Espanya i que ha tingut més vots, no? Nosaltres, a més, és que hem de defensar els catalans. Jo, com a catalana, no vull perdre els meus drets com a catalana espanyola europea, no vull que el govern de la Generalitat faci servir les meves dades personals de manera il·legal, no vull que es tanqui el Parlament de Catalunya, que ens representa a tots per un desig del govern, i per descomptat que no vull aquesta situació. Portem molts mesos dient que això era evitable, que en aquest punt no s'havia d'arribar, però al final el president Puigdemont ha volgut arribar-hi. Jo dic que si ell vol que s'acabin les detencions, que si ell vol que la justícia no actuï, té a la seva mà el deixar de cometre il·legalitats o de dir a la gent que ho faci, no? Ell té a les seves mans el tornar a la realitat democràtica, el tornar a obrir el Parlament, el tornar al seny, i la veritat no tinc gaires esperances de que ho faci, però sí que ho té a les seves mans. L'única persona ara mateix a Catalunya que pot immediatament aturar tot el que està passant judicialment és el president de la Generalitat, que si deixa de cometre il·legalitats i de que el seu govern ho faci, doncs pararia. Però jo crec sincerament que no ho vol aturar.
El president vol això i ho sabien des de fa molt temps perquè ho sap tothom que si fas això és un cop d'alt contra la democràcia, això té conseqüències. Això ho sap tothom i el primer que ho sap és el president de la Generalitat. Però probablement no pot fer de manera unilateral perquè hi ha un altre interlocutor, en aquest cas el president del govern espanyol. És un fracàs del diàleg polític que només es pot resoldre a través de la justícia, segons el seu criteri? No, evidentment que no. Jo crec que en una democràcia la justícia ha d'aplicar. No crec en els privilegis dels polítics, no crec en els carnets d'impunitat per la casta política, per dir-ho d'alguna manera, i tot el contrari, lluito perquè s'elimini. Casta política es refereix a les dues bandes? Em refereixo a la classe política, és a dir, és una expressió de que no vull instaurar una casta política que sigui immune, que pugui fer el que vulgui sense que actuï la justícia. Jo vull que els ciutadans siguin com qualsevol polític i a l'inrevés. I vull eliminar, per exemple, els aforaments. O sigui, imagini's si estic d'acord en que els polítics puguin fer el que vulguin sense que actuï la justícia, tot el contrari. Però, insisteixo, clar que s'ha de fer política. A més d'actuar la justícia, a més de defensar els drets dels catalans davant la justícia, òbviament, s'ha de fer molta política. Nosaltres posem a curt termini a sobre la taula una solució política, que és una moció de censura per convocar eleccions. Perquè no entenc per què és més legítim, de veritat, voler posar les urnes l'1 d'octubre d'una manera il·legal, sense que tota la gent es pugui sentir cridada a participar, agafant dades personals de manera il·legal, sense una junta electoral imparcial. No sé per què això és més legítim que el que plantegem nosaltres, que és posar les urnes, però les urnes de les eleccions amb garanties, amb una junta electoral imparcial, on tothom, tots els catalans i catalanes, se sentiran cridades a participar. No entenc per què el que està fent el president Puigdemont, que ja sabem que no anirà enlloc i que ja sabem que l'1 d'octubre no hi haurà un referèndum com ell ha promès, amb garanties i amb reconeixement internacional, no sé per què és això millor que la convocatòria d'eleccions. Jo seguiré lluitant, com a líder de l'oposició tinc aquesta responsabilitat i a més estic convençuda que no hauríem d'haver arribat en aquesta situació i crec que el president Puigdemont té una responsabilitat enorme, però encara, si ho vol aturar, té a les seves mans tornar a la democràcia, tornar a les institucions, a la legalitat i convocar eleccions. Veurem doncs el que passa en les pròximes hores. Inés Arrimadas, cap de l'oposició al Parlament de Catalunya, gràcies per atendre les càmeres de TV3. Gràcies a vostès.